Hola, bona tarda a tothom. Moltes gràcies per assistir a aquesta sessió científica de l'Agència de Salut Pública de Barcelona. Avui ens fa especial il·lusió poder presentar aquesta sessió i ens fa especial il·lusió per almenys dos motius. En primer lloc, perquè aquesta sessió va estar impulsada per un treball de final de màster de Salut Pública de la Sara Tolosa, que va estar dirigida per la Elia Díez i el Xavier Bartoy, i que va propiciar a la vegada un grup de treball amb el qual també el Fernando Macías, que és un dels altres ponents, també forma part, junt a la Esther Sesma, al Jesús Martínez, a Antònia Contreras i a la Marta Padrós. I aquest grup ens va permetre també enriquir la recerca i la participació de les persones d'origen gità i al mateix temps reflexionar i intentar suavitzar els biaixos que com a paies podíem tenir, no? La nostra mirada. Sí? I en segon lloc, el segon motiu és perquè també aquesta sessió ens donarà la possibilitat, esperem, no? I ens posarà davant d'un repte que és reforçar el nostre compromís davant les desigualtats socials i apropar la nostra mirada a algunes dades i algunes experiències, no? Que posen sobre la taula com la ètnia, com un eix de desigualtat, es presenta, no? Com un factor social més que junt amb el gènere, la classe, l'edat, profunditza, no? les desigualdades socials. Esperem que totes les presentacions d'avui, que seran 3, puedan servir de ejemplo también para posar davant de la taula el que s'anomena la interseccionalitat, no? Que és quan els diferents eixos de desigualtat interactuen entre si i aprofunditzen les desigualtats. Per tant, estem molt contentes i agraïm especialment a Maria Rubia, que és una de les ponents, i al Fernando Macías també, junt a la Sara, per ser-hi amb nosaltres i a totes les persones que estan connectades. Només per a no endarrerir encara més la sessió, explicant-vos que farem totes les presentacions juntes i després farem el torn de preguntes i debat, comentaris, el que sigui. Veuran que hi ha un xat obert on podeu posar les vostres preguntes, comentaris, el que sigui, al llarg de tota la sessió. No cal que espereu fins al final. Sí? I bé, començarem amb la presentació del Fernando Macías. Fernando Macías és professor de la Facultat d'Educació de la Universitat de Barcelona i també és miembro del equipo técnico del Plan General del Pueblo Gitano. El Fernando nos presentará una mirada una mica més general sobre la salut de la població gitana i els seus determinants sobre la salut. Doncs, Fernando, quan vulguis. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies a tu. Jo primer de tot també volia agrair a l'Agència de Salut Pública de Barcelona que m'hagi convidat en aquesta conferència, però sobretot que estem portant o que estem treballant des de fa estona en aquest projecte que, com deia la Victòria, es va iniciar en un treball final de màster per la Sara Tolosa. Ha sigut un plaer acompanyar-vos en aquest procés i participar avui aquí. La meva intervenció pivotarà sobre 3 eixos principals. Una primera banda on intentarem fer una fotografia de quina és la situació pel que fa a l'àmbit de la salut de la població gitana a nivell general. No només parlarem de Barcelona, sinó a nivell general. Després parlarem o intentarem fer una anàlisi científica de per què existeixen aquestes dades i farem algunes propostes de millora al final, destacant un pla d'actuació concret que tenim al nostre entorn, aquí a Catalunya,
i que està mostrant especialment el seu èxit en la promoció i en l'èxit social i educatiu de la població gitana. Si passem la diapositiva, hem de començar dient que existeix una important limitació pel que fa a la situació de la població gitana a Espanya i a altres països d'Europa, també a Catalunya, òbviament. I és que, d'acord amb la normativa sobre la protecció de dades de caràcter personal, que és la Llei Orgànica 1599, s'han de preservar les dades que continguin informació sobre procedència ètnica. Això vol dir, a efectes pràctics, que no podem saber des de dates oficials o públiques com és de greu la situació en comparació de la població gitana i el reste de la població, perquè no es poden disgregar en aquest moment. Això hi ha un debat molt intens dintre de la pròpia comunitat gitana, però també dintre de les persones que es dediquen a la recerca, amb aquesta idea de que si no hi ha data no hi ha progrés. És a dir, si no tenim dades seccionades per ètnia, doncs no podem saber com és aquest progrés. En aquest sentit, és una important limitació. Tot i això, com veureu a la següent diapositiva, tenim a la nostra abast molts estudis, informes, investigacions i altres documents europeus i nacionals, tant de caràcter públic com privat, que aporten una informació molt contrastada i evidències sobre quina és la situació del poble gitano a Catalunya, a Espanya i a Europa. Anem a veure, doncs, quina és aquesta situació. Mireu, si passem la diapositiva, per aquesta conferència o per aquesta xerrada, jo volia compartir amb vosaltres 5 informes que han posat la seva mirada específicament en la situació de la salut de la població gitana. El primer és del Ministerio de Servicios Sociales, de Sanidad, Servicios Sociales e Igualdad del Gobierno de España, con una muestra de 1.167 persones i accedint a quasi 500 llars gitanes. El segon és el Roma Health Report, confeccionat per la Unió Europea, amb una mostra molt més petita de 38 persones, però és perquè es va entrevistar a decisors polítics, a persones que estaven intervenint amb la població gitana. No era tant accedir a la població gitana, sinó a les persones que implementaven programes de salut en favor de la població gitana. Es va fer a 31 països d'Europa. I 3 de la European Union Fundamental Rights Agency, que seria l'agència europea pels drets fonamentals del poble gitano. En total, aquests 3 informes, publicats a l'any 16, el 18 i el 19, el del Ministeri i de la Unió Europea són del 2014, abarquen una població total de 33.777 persones, és una mostra molt important, i van accedir a quasi 8.000 llars gitanes. En el cas d'Espanya, estem parlant de més de 3.000 persones gitanes enquestades o entrevistades i quasi 800 llars gitanes accedides. A Europa es va fer l'estudi a 9 països. Bé, quina és la foto que observem en aquests estudis? El primer que hem de dir és que l'estat de salut que denuncien aquestes investigacions és que els homes, i especialment les dones gitanes, perceben el seu estat de salut com a bo o molt bo en menor percentatge que la mitjana de la població d'Espanya. Això vol dir que els gitanos senten que el seu estat de salut és bo o molt bo en menys ocasions que en comparació amb la resta de la població. A més, es detecten, en el cas dels homes, més casos d'artrosis, de POC, de diabetes, de depressió o de problemes de salut mental i migranya, i en el cas de les dones gitanes, més tensió alta, més artrosi, asma, diabetes, colesterol, depressió, també problemes de salut mental, migranya i problemes relacionats amb la menopàusia. També pel que fa a l'estat de salut, observem més mortalitat en la resta de la població, menys esperança de vida, més mortalitat infantil, pitjor salut bucodental, visual i auditiva. Això és una foto a nivell general. Per veure algunes gràfiques, aquí teniu una primera de l'estudi del Ministeri, on, si mireu, aquí teniu els datos segregats per home i dona, i en verd són les respostes pel que fa a la població gitana i en blau
és la comparació amb la població no gitana. Doncs bé, si mireu, per exemple, el cas de l'EPOC o qualsevol malaltia, veureu que en comparació amb la classe social que es troba en una pitjor situació, que és la classe social 6, per exemple, en l'EPOC, 7,4 casos, percentatge de casos d'EPOC en la classe social més desfavorida no gitana i en el cas de la població gitana 8,9 casos. És a dir, pràcticament en totes les malalties el poble gitano mostra pitjors indicadors en comparació amb la pitjor classe social no gitana, és a dir, amb els no gitanos que es troben en una situació pitjor, el qual fa veure claríssimament el que comentava la Victòria en la seva presentació, la interseccionalitat de la desigualtat, com la condició ètnica explica gran part de la desigualtat en salut del poble gitano. A la següent diapositiva veureu també del Roma Health Report com l'esperança de vida a pràcticament tota Europa, sempre que es tenen dades, és extremadament preocupant. Per exemple, a països com Bulgària o Croàcia, també la República Txeca, l'esperança de vida del poble gitano arriba a ser fins a 10 anys inferior. 12 anys menys a Romania o a Nederland i fins a 20 anys més en comparació amb la població italiana. En el cas espanyol, com veureu a la següent diapositiva, aquesta esperança de vida es calcula 7 anys inferior amb la resta de la població. Preocupant és l'esperança de vida de les dones gitanes, que tots els estudis apunten que és encara més baixa que la dels homes gitanos. Pel que fa als estils de vida, observem que el poble gitano mostra més situacions de tabaquisme i en augment, mentre que la població no gitana el tabaquisme va disminuint. A la població gitana s'ha observat que aquest estil de vida ha augmentat. Menys consum d'alcohol diari, però més casos d'alcoholisme, més obesitat i pitjors hàbits alimentaris i també menys activitat física, més accidents domèstics i laborals i també més obesitat infantil. Per veure-ho en algunes gràfiques, aquí a la següent diapositiva teniu les dades del Ministeri com mostren que l'obesitat, recordeu que en verd teniu les dades de població gitana, com l'índice de massa corporal, que l'observeu en les dues primeres columnes, en el cas de la població gitana, és del 69,5%, mentre que en la resta de la població és del 60,5%. És a dir, encara es mostra amb una obesitat més acusada en el cas de tant homes com dones. A la següent diapositiva veiem les dades disgregades per edat i observem com aquesta obesitat afecta també en major mesura els nens i nenes o joves gitanos i gitanes, mostrant un índice de massa corporal més elevat en el cas dels joves de 16 a 34 anys gitanos i gitanes en comparació amb la població majoritària. I per últim, l'accés al sistema de salut. Observem, o aquestes investigacions alerten, que hi ha una més freqüència de consulta mèdica per part del poble gitano, menys revisions, és a dir, la població no gitana acudeix o va al metge amb motiu de revisions amb més freqüència que no pas al poble gitano, més hospitalitzacions i més assistència a urgències. Totes aquestes dades empitjoren quan parlem o quan tenim en compte altres variables com poden ser la variable gènere, com pot ser la variable edat, o com pot ser la variable estatus socioeconòmic o situació legal. Per exemple, les persones immigrades encara mostren pitjors indicadors de salut que la població gitana autòctona o espanyola. És el que anomenem la interseccionalitat de la desigualtat. En aquest gràfic que hem agafat de la Second European Union Minorities and Discrimination Survey, que posa el focus en la Roma Women Situation, el que observem és com aquesta gràfica és quan les dones i els homes han tingut limitacions en la seva activitat a llarg termini per temes de salut. És a dir, com la seva salut ha impactat o no els ha permès dur a terme activitats de llarga duració.
Doncs bé, en el cas de la població gitana, si observem el cas espanyol, és molt llamatiu com el 30% de les dones gitanes han tingut problemes per dur a terme les seves activitats de llarga duració per motiu de salut, mentre que en el cas de les no gitanes això representava un 26,4%. En total, a tota Europa, existeix una escletxa amb més freqüència. Les dones gitanes tenen o es veuen en pitjors condicions per afrontar les seves activitats de llarga durada per motius de salut. La Covid no ha fet més que empitjorar tota aquesta situació. De fet, ja revistes internacionals i altres fòrums s'estan fent eco d'aquesta situació, de com aquesta situació de salut, la Covid, no ha fet més que empitjorar-la. Anem, doncs, a fer una anàlisi d'aquesta situació. Què diu la recerca científica? Com es pot explicar o com es poden explicar aquestes dades? Quins són els determinants que expliquen aquesta exclusió en l'àmbit de salut? Doncs bé, la comunitat científica, tal com veieu en aquesta diapositiva, les principals revistes internacionals, les universitats més prestigioses del món, les conferències nacionals, internacionals i congressos especialitzats en la matèria, les revistes indexades en el Journal Citation Report o els programes d'investigació més competitius, com ara el 7è programa Marco o l'Horizon 2020, alerten que aquesta situació no és cultural, és una situació social. És a dir, la recerca científica ens indica que les dades, els indicadors de salut de la població gitana no s'expliquen pel fet de ser gitanos o gitanes, sinó pel fet de la situació social que moltes persones gitanes encara avui dia estan patint. Llavors, disposem en l'actualitat d'un volum molt important de literatura científica que examina els efectes de viure en condicions de pobresa i quins efectes aquesta pobresa causa damunt la salut. Els estudis consultats evidencien una relació entre l'exposició a la situació de pobresa i pitjors indicadors de salut i d'exclusió social. Les investigacions venen alertant que les persones que pertanyen a col·lectius amb un estatus socioeconòmic més baix, com ara poden ser gran part de les persones gitanes, tenen condicions de salut i mentals inferiors a altres col·lectius amb nivells socioeconòmics més elevats. Altres estudis també analitzen aquests efectes de la salut en la privació socioeconòmica i atenen a grups particulars com pot ser la infància i com poden ser les dones. En qualsevol cas, per entendre les dades que hem donat de salut de la població gitana, necessàriament hem d'entendre quina és la situació social del poble gitano i quina és la situació educativa de la població gitana. Doncs bé, quasi 4 de cada 10 llars gitanes pateixen pobresa severa i quasi 8 de cada 10 algun tipus de pobresa, o moderada o severa. Això representa 30 punts de diferència amb la resta de la població. El 59% de les llars gitanes tenen una baixa intensitat laboral, el que representa 42 punts més que la resta de la població. La situació de les famílies gitanes pel que fa a la segregació residencial a la infravivienda és una realitat, els considerats barris gueto. Les persones gitanes vivim amb més freqüència en llars massa fosques, amb goteres, humitat, més contaminació, més societat, més delinqüència i violència o vandalisme als nostres barris. I pel que fa a l'educació, l'abandonament prematur de la població gitana és 50 punts superiors a la resta de la població, com veureu en aquesta gràfica extreta d'una de les enquestes que hem comentat al principi, i pel que fa a l'èxit de la població gitana en el sistema educatiu, com es pot veure en la següent gràfica, només el 12% ha completat amb èxit l'educació secundària obligatòria front al 74% del reste de la població. En el cas del sistema universitari, aquesta dada és més acusada, l'escletxa, la bretxa
és encara més gran perquè s'estipula que mentre el 28% de la població majoritària té estudis universitaris, només un 2% de la població gitana ha arribat en aquest sistema o en aquest nivell educatiu. Com podem donar-li la vostra a aquesta situació? Quines propostes de millora podem o està dient la recerca? Doncs bé, el que diu la recerca internacional, el que diu la recerca de prestigi és que per millorar la salut del poble gitano hem de millorar alhora la situació social i educativa d'aquesta comunitat perquè els determinants o la situació de desigualtat que pateix la població gitana és la que està explicant aquestes dades tan dolentes en l'àmbit de la salut. Algunes propostes molt interessants podrien ser l'elaboració de plans i programes per lluitar contra la pobresa i per millorar les condicions de vida dels grups més desfavorits. És obvi i necessari que hem de lluitar específicament en contra de la pobresa, perquè és la pobresa de gran part del poble gitano la que explica la situació de vulnerabilitat en l'àmbit de la salut. És necessari desenvolupar lleis en contra o per lluitar contra l'antigitanisme, contra els prejudicis i els estereotips. Per què? Perquè és aquest antigitanisme el que explica que el poble gitano no pugui accedir a un lloc de feina en igualtat de condicions que la resta de la població, és el que explica que no sigui tractat en igualtat de condicions en l'àmbit sanitari, etc. Per tant, necessitem lluitar contra aquests exemples d'antigitanisme que encara avui dia patim. També s'ha de lluitar contra les veritables causes de l'abandonament prematur i fracàs escolar. A dia d'avui, la recerca socioeducativa ja ha demostrat que el fracàs escolar i l'abandonament prematur de l'alumnat gitano no té a veure amb la nostra cultura, sinó que té a veure amb la implementació d'actuacions de segregació als centres educatius, amb la reducció del currículum, amb no oferir les mateixes oportunitats a l'alumnat gitano que amb la resta de la població. Per tant, no millorarem els nivells educatius de la població gitana si no lluitem contra aquestes pràctiques basades en segregació i en ocurrències pseudocientífiques. I, per tant, hem de començar a implementar actuacions educatives d'èxit, com podrien ser els programes de formació de familiars. Una formació de familiars molt interessant és la que se proposa des de la School of Public Health de la Harvard University, entre d'altres professores promogudes per la Rima Ruth, una professora d'aquesta universitat molt reconeguda per els programes d'alfabetització en salut. Ella el que ha demostrat és com invertir en programes que capaciten a les famílies per entendre millor els seus condicionants de la salut i com fer aquestes millores pot donar-li la volta a aquestes dades que comentaven tan esgarrifoses en el cas de la població gitana. En el nostre entorn tenim un pla d'èxit elaborat i identificat d'èxit per la pròpia Comissió Europea, que seria el Pla Integral del Poble Gitano, que enguany començarà la seva 5a edició, a punt de ser aprovada. Aquest pla es fonamenta en 4 pilars bàsics: equiparar socioeconòmicament a la població gitana amb la resta de la població, basar les seves actuacions en evidències científiques, deixar d'implementar coses que no funcionen, promoure la cultura gitana com a part de la cultura de la societat majoritària i alhora desenvolupar mesures o actuacions específiques en favor de la població gitana per millorar aquesta situació. I una d'aquestes actuacions específiques seria una formació de familiars que el que pretén és incrementar el nombre de persones gitanes que accedeixen a la universitat. Quina relació té això amb la salut? Doncs tota la relació. Aquestes persones gitanes seran futurs mestres d'escola, futurs metges, futures infermeres, futurs treballadors socials, educadors socials, i per tant milloraran no només la seva situació de salut, d'empleabilitat i nivell educatiu, sinó que tindran, com s'està demostrant ja, un impacte en els seus entorns important i, per tant, podem veure aquesta transformació. Una de les persones que es va presentar a aquest examen és una de les ponents d'avui, la Maria Rubia, que ha estat en els darrers anys vicepresidenta, si no m'equivoco, del Consell Municipal del Poble Gitano, i ella, que porta més de 20 anys treballant en població gitana des de la intervenció, nosaltres ja ens coneixem des de fa molta estona,
us podrà també explicar no només la seva experiència en aquesta formació de famílies, sinó donar exemples de dones gitanes, especialment de dones gitanes, que expliquen com la seva situació de salut, com els determinants d'educació, de treball, expliquen la seva desigualtat en matèria de salut. Per acabar, la formació de famílies és especialment important perquè, com deia un pedagogo molt important, que és el Paulo Freire, l'educació no canvia el món, sinó que canviarà les persones que canviaran el món i canviarà la situació de persones com el Jorge, que està a punt d'acabar la seva carrera de treball social i com el seu accés a la universitat ha millorat les condicions de vida de tota la seva família i, per tant, la situació en matèria de salut de tota la seva comunitat o el seu entorn immediat. I jo ho deixaria aquí. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Fernando. Molt interessant, Si us sembla bé, a continuació farem la presentació de la Sara Tolosa. La Sara Tolosa, com he dit abans, va ser la tesina del seu màster, el màster en Salut Pública en la UPF, i ara està a l'Agència de Salut Pública com a tècnica superior i va presentar l'estudi La salut de la població gitana a Barcelona, un estudi amb metodologia mixta, i ens donarà una visió que complemente la perspectiva europea que ha presentat el Fernand. Sara, quan vulguis. Bueno, vale. Bon dia a totes i a tots. També donar les gràcies a la Victòria per la moderació. Donar les gràcies també a l'Agència de Salut Pública per donar-nos aquesta oportunitat i bé, com estava comentant la Victòria, el que farem serà presentar aquest treball final de màster, que és la tesina titulada La salut de la població gitana a Barcelona. Si podem passar a la diapositiva. Molt bé. En primer lloc, us parlaré una miqueta sobre els antecedents i la justificació d'aquest estudi. Val a dir, com bé comentava també el Fernando en la seva exposició, que el poble gitano és la principal minoria ètnica tant a Europa com a Espanya, situant-se en aquest últim cas al voltant de l'1,5-2% del total de la població. A dia d'avui existeixen pocs estudis sobre la grandària i la salut d'aquesta població. També recordar que durant segles ha estat un poble perseguit i ha patit de racisme i desigualtat social. Com bé comentava també el Fernando en la seva exposició, el Ministeri de Salut, en l'enquesta nacional de salut d'aquesta població, ja presentava pitjors indicadors i resultats en aquest àmbit, en la salut. Així com també pitjors indicadors socioeconòmics, més vulnerabilitat i desigualtat. Aquest treball, també aquesta tesina, es fa en el marc d'una pregunta que s'inclou per primera vegada a l'enquesta de salut de Barcelona, que es realitza cada 5 anys, i l'última enquesta que es va realitzar va ser l'any 2016. En aquesta última enquesta es va presentar per primera vegada una pregunta que feia referència a la pertinença o no al poble gitano. Si passem de diapositiva. Molt bé. En aquest estudi és un estudi amb una metodologia mixta, amb un disseny seqüencial i explicatiu. Hi ha 3 objectius principals en aquest estudi. El primer objectiu era estimar aquesta grandària i descriure aquestes característiques sociodemogràfiques de la població gitana a la ciutat. El segon objectiu era analitzar i comparar la salut percebuda, la salut mental i la discriminació percebuda d'aquest poble respecte a la població no gitana a la ciutat de Barcelona. I, per últim, explorar les percepcions d'aquesta població sobre temes com la salut mental i les experiències de discriminació. Aquest estudi quantitatiu, la metodologia utilitzada, era un estudi transversal, amb una població de referència que són persones adultes no institucionalitzades, residents i empadronades a la ciutat. Com bé comentàvem, la nostra font d'informació era l'enquesta de salut de Barcelona de l'any 2016. La mostra són persones majors de 15 anys, seleccionades a partir del padró municipal mitjançant una extracció aleatòria simple amb estratificació proporcional per districtes.
En total, obtenim una mostra de 3.470 persones no gitanes i 22 persones gitanes. Tenim 3 variables resposta, que són la salut percebuda, que la recollim a través de la pregunta. Com diria vostè que és la seva salut en general? La següent variable resposta és la salut mental, recollida a partir del qüestionari General Health Questionnaire. I la tercera variable resposta és la discriminació percebuda, recollida a partir de la pregunta: en l'últim any ha experimentat algun tipus de discriminació a causa de la seva ètnia? La variable independent principal és l'ètnia autodeclarada, que, com bé dèiem, era la primera vegada que s'introduïa aquesta pregunta en aquesta enquesta i es recull mitjançant la següent pregunta: considera vostè que forma part de la comunitat gitana? I, per últim, comentar les variables que s'utilitzen d'ajust, que són l'edat, el sexe, la classe social i el suport social. En aquest anàlisi d'aquesta part d'aquest estudi quantitatiu, el que fem és un anàlisi descriptiu d'aquestes característiques sociodemogràfiques de la població, comparant la població gitana comparada amb la població no gitana, mitjançant proves xi quadrat. D'altra banda, el que fem és estimar la proporció d'aquesta població, mitjançant càlculs d'intervals de confiança amb estimadors exactes de Kluter-Pearson per la distribució binominal. I, per últim, el que fem són 3 models de regressió per veure els riscos relatius, ajustats en 3 models d'ajust. El primer model l'ajustem per edat i sexe. El segon model ho ajustem per edat, sexe i classe social. I en el tercer model ho ajustem per edat, sexe, classe social i suport social. Doncs bé, els resultats d'aquesta part de l'estudi quantitatiu de l'enquesta de salut de Barcelona, aquí podem observar en aquesta gràfica com aquestes característiques sociodemogràfiques de la població gitana en comparació a la no gitana. Destaquem en primer lloc que obtenim una estimació total de la població a la ciutat de Barcelona d'un 0,6% del total, on destaca que hi ha al voltant del 70% format per dones de la població gitana. Destaquem dos característiques, 2 variables, que serien l'edat i la classe social. En primer lloc, podem veure com en el cas de la població gitana, només un 4% de la població gitana és major de 65 anys, comparat amb el 25% de la població no gitana. En quant a la classe social, també podem veure en aquesta gràfica que hi ha una diferència en quant a la classe social 5, que és la classe social amb més vulnerabilitat, amb més dificultat. En aquesta classe social, la diferència és significativa, situant-se en més del doble la població gitana comparada amb la població no gitana. Per últim, el suport social, una variable que també utilitzarem com a variable d'ajust, també ens surt una diferència significativa. Bé, passem a la següent diapositiva. En aquesta diapositiva podem observar els resultats d'aquest estudi en quant als riscos relatius en resultats en salut i discriminació d'aquesta població gitana en comparació amb la no gitana. Destaquem en el model 3, recordem que estava ajustat per edat, sexe, classe social i suport social, on en aquest model les 3 variables resposta, que són la salut percebuda, la salut mental i la discriminació, surten significatives. Per exemple, podem observar com fins al 75% de la població gitana té més risc de mala salut percebuda en comparació a la no gitana. I en les altres variables també podem observar com són diferències significatives. Doncs bé, ara passem a explicar l'altra part de l'estudi, que és un estudi qualitatiu. I aquest estudi qualitatiu està dissenyat, és un estudi fenomenològic i exploratori, on la població són homes i dones majors de 18 anys d'ètnia gitana que són residents a la ciutat de Barcelona, en concret en 2 barris de la ciutat, a Bon Pastor i Gràcia. Val a dir que per fer la part de l'estudi qualitatiu es va formar un grup motor que va ajudar també a decidir una miqueta quins eren els barris a escollir, segons variables sociodemogràfiques de cada barri. La mostra que s'utilitza és una mostra teòrica i els perfils estan segmentats per sexe i barri.
com recollim les dades? Doncs bé, les dades es van recollir a través de 4 grups de discussió que es van dur a terme entre el gener i el març del 2020. Aquests grups de discussió estaven formats 2 grups d'homes i 2 grups de dones en cada barri. L'anàlisi de les dades va ser una anàlisi temàtica del contingut. Com bé dèiem, les dades també estaven segmentades per sexe i barri i es van generar categories d'anàlisis a partir d'un guió i de la informació emergent en cada grup de discussió. La qualitat de les dades ho assegurem utilitzant diferents estratègies de triangulació. Passem a la següent diapositiva. En aquesta gràfica es recull el que és els grups de discussió. En total van ser 23 participants, dels quals 12 eren dones i 11 eren homes. En aquesta diapositiva podem veure una miqueta les característiques sociodemogràfiques d'aquests grups de discussió que es van dur a terme i en tot cas destaquem la diferència entre el grup de discussió d'homes de Bon Pastor i de Gràcia, on els homes de Bon Pastor veiem que hi ha un rang d'edat molt més jove i, a més, en aquest grup també eren homes amb un nivell d'estudis secundaris o superiors. En la següent diapositiva ja passem a parlar una miqueta del que són els resultats de la part qualitativa d'aquest estudi. Doncs bé, en el tema de salut, en els grups de discussió, apareix emergent el que és la perspectiva de salut per part d'aquesta població gitana. En alguns casos destaquem aquesta percepció de la salut referent a la por a la malaltia. I cal destacar també que aquesta por o pot fer actuar d'una manera diferent a les persones segons qui necessiti atenció. Aquí podem veure un exemple d'això, d'una dona de Gràcia, on diu: si vamos al médico, dice, nos van a sacar de todo y también somos muy protectoras y nos da miedo todo. Altres determinants que emergeixen en aquests discursos, en aquests grups de discussió, ens ajuden a veure diferències a nivell de gènere. En el cas, per exemple, de les dones, apareix, per exemple, la falta de temps o la no necessitat o la no prioritzar el fet d'anar al metge o sobretot la doble càrrega i les condicions laborals. Això ho podem veure en aquests exemples de 2 cites. La primera, una dona de Bon Pastor, on diu: no lo vemos como prioritario ir al médico. I la següent cita d'una dona també, en aquest cas en el barri de Gràcia, on diu que no puede permitirse el lujo de dormir en mi casa y coger la baja, porque te pagan mucho menos. En el cas dels homes, aquesta diferència de gènere, podem identificar diferents situacions. En el seu cas, per exemple, també emergeix el tema de la baixa, de no tenir la possibilitat d'agafar aquesta baixa laboral i per falta de temps o en episodis aguts. Ho podem observar en un parell de cites, una cita d'un home de Bon Pastor on diu que tienes que estar bastante mal para ir. Però si t'encuentres bastante mal, al médico que t'echi un vistazo, posant una miqueta de manifest aquestes situacions, episodis aguts. Quan em trobo molt malament és quan haig de recórrer. I la següent cita, també d'un home de Bon Pastor, on diu que los gitanos que van al mercado si cogen la baja no cobran. Aquí també podem veure un exemple clar d'aquesta relació amb el tema laboral. I en quant a altres determinants, també destacar un tema emergent en els grups de discussió, que és, en part, l'organització d'aquests serveis sanitaris i la poca sensibilitat o la perspectiva paia, la falta d'empatia. Això ho podem veure reflexat, per exemple, en una de les cites d'una dona de Bon Pastor, on diu, cuando vas al médico, diu, te sientes como fuera del lugar, te sientes algo rara, entonces te cuesta ir. En quant als resultats obtinguts i que emergeixen en aquests grups de discussió sobre salut mental, apareixen, entre d'altres, temes com l'ansietat i l'estrès relacionades amb episodis d'insomni o dificultats per descansar. Aquí s'identifiquen diferències entre gèneres. En el cas de les dones, aquests problemes d'ansietat, estrès,
molt relacionats amb temes de càrregues domèstiques i de cures. Un bon exemple d'això és la cita d'una dona de Gràcia que diu: «Me sudan las manos y todo de los nervios que me pone la casa. Echo a llorar, a veces de los nervios de entrar a la casa y todo tirado». En el cas dels homes, identifiquem també altres característiques més relacionades amb rols de gènere, com podria ser el rol de proveïdor econòmic o com a responsable de la família. Aquest exemple d'aquesta cita d'un home, també del barri de Gràcia, on diu: «Problemes per arribar a finals de mes i et fiques al llit i amb aquest pensament i el cos no descansa». En quant a aquests grups de discussió, van sortir els temes sobre salut mental, i l'altre tema que també volíem explorar era el tema de la discriminació. Doncs val a dir que vam identificar diferències entre barris, però sí que dir que la discriminació apareix en tots els àmbits, des de l'àmbit laboral, l'educació, sistema sanitari, cossos de seguretat, en tots els àmbits. Sobretot dir que en l'àmbit laboral tenim un exemple amb una cita on diu, per exemple, he intentat cambiar el apellido en el currículum, hablar catalán y un poco cambiar el tono de voz, un home de bon pastor. En aquest cas m'agradaria sobretot destacar diferències entre gèneres, que les dones, per exemple, relacionat amb la seva aparença física, una dona, per exemple, de Gràcia, anava amb un moño i se me veia gitana i me perseguien en la tienda. I, per exemple, aquesta diferència entre barris que comentaven sobre la percepció d'integració. Per exemple, una dona de bon pastor diu que queremos integrarnos pero no nos ayudan. En canvi, en el cas d'una dona de Gràcia, hi ha la cita d'una dona que diu: «Yo, como estoy orgullosa de lo que soy, me da igual». I, per últim, parlar una miqueta sobre les probables o possibles conseqüències que això pot tenir en salut. Recollim una cita d'un home on diu: «Realmente somos un producto del racismo y de la discriminación. Y eso va unido a la salud». Passem a la part de la discussió. Dir que la grandària, com comentàvem, de la població gitana a Barcelona és inferior a les estimacions d'Espanya. Això podria ser degut a una de les limitacions metodològiques més importants de l'estudi en la part quantitativa, que és el número baix total de mostres que tenim de persones gitanes. D'altra banda, també dir que s'identifiquen notables diferències sociodemogràfiques entre la població gitana i la no gitana. Això lliga també amb els estudis que hi ha. La població gitana, també, com bé dèiem, presenta pitjor salut percebuda, mala salut mental i més discriminació que la no gitana. En quant al concepte de salut, conflueixen, com hem vist, creences i pors sobre la malaltia i la mort. Això consistent també amb altres estudis. D'altra banda, s'identifiquen alguns determinants i barreres d'utilització dels serveis sanitaris, que probablement relacionades també amb aquestes característiques dels propis serveis o de les persones usuàries. En quant a la població gitana, aquest risc de mala salut mental superior a la població no gitana és consistent amb estudis previs i podria haver-hi una relació amb altres factors com podrien ser, en aquest cas, la discriminació. I, per últim, els resultats del nostre estudi dir que són consistents amb altres estudis sobre el risc de patir discriminació per origen ètnic respecte a la població no gitana. En la percepció i la discriminació, l'estudi qualitatiu ens permet identificar diferències segons el barri de residència i això ens ajuda i evidencia sobre la heterogeneïtat d'aquest col·lectiu, d'aquest poble. Dir també que l'ètnia és un eix d'inequitat clau per interpretar aquests resultats en salut i l'acumulació de factors d'inequitat interactuen, limitant aquesta possibilitat de reduir les desigualtats. Per últim, dir que aquest estudi ha permès conèixer i donar visibilitat a les necessitats en salut d'aquest poble gitano, que precisa de polítiques específiques. I al final és donar-vos les gràcies a totes i a tots i m'agradaria acabar, perquè ho volia dir al principi, no hi he pensat, donar les gràcies als meus tutors, donar les gràcies al Fernando, a la Maria per avui estar aquí i a tots i cada una de les persones gitanes que he conegut i que m'han ajudat
sobretot a conèixer el seu poble i donar-vos les gràcies a tots i a cada un de vosaltres. Molt bé, merci Sara per la presentació. I a continuació tindrem la última presentació, que és de la Maria Rubia. Maria és membre de l'Associació Intercultural Naqueramos i també membre del Consell Municipal del Poble Gitano de l'Ajuntament de Barcelona. I avui aprofitarem que la Maria té 20 anys d'experiència sobre el territori i traerá sus relatos, su experiencia vivida directamente y también algunas reflexiones sobre posibles caminos para mejorar y para continuar trabajando. María, muchas gracias. Cuando quieras. Gracias a vosotras y gracias a todos los ponentes y participantes. Un saludo, un abrazo, Fernando, de nuevo, por verte. Y bueno, magnífica presentación de nuestro compañero Fernando, de mi primo Fernando y de la compañera Sara. Y bueno, como ya me presentó Victoria, voy a agilizar un poco el tema. Me gustaría añadir también, y sobre todo agradecer la parte de Sara en el estudio sobre la ansiedad. Porque en estos últimos años es cierto que la ansiedad es muy determinante en la población gitana. Pero incluso en edades muy jóvenes, hablamos de jóvenes de 14, 13, en el que te comienzan a verbalizar que no pueden respirar, que se sienten mal y que tienen una presión en el pecho continua, que tienen una presión interior y que les cuesta respirar. No saben no saben el motivo, no saben realmente focalizar dónde se encuentra y cuál es ese determinante clave o factor clave que contribuye a esa, porque claro, hablamos de jóvenes de 13 años que no tienen que llevar alimento a su casa, que no tienen que preocuparse, supuestamente, de esa situación familiar, pero en cambio ya están padeciendo esa ansiedad. Con lo cual podemos hablar también, y sin poder presentar yo ningún estudio, pero por un lado que sí, genéticamente es heredable la situación, el factor familiar, de la situación familiar, pero por otro lado también yo como conclusión, o como opinión, como una hipótesis, puedo decir que por lo que yo he vivido y por lo que yo he visto, es cierto que también si hablamos de jóvenes y alumnos que están en una situación todavía de edad escolar, también se están encontrando con situaciones en las que por diferentes factores familiares, económicos, sociales, la escuela es otro lugar y es otro foco para que estos jóvenes sufran ansiedad, porque se encuentran totalmente desmarcados de lo que es el proceso y la normalización diaria en un ámbito de estudio. En la situación en la que la mayoría, por no decir casi todos, asisten a clase de manera diaria sin tener el material escolar. Imaginémonos por un momento, imaginemos el asistir cada día al colegio cuando tú en tu mesa, en tu pupitre, no tienes el ordenador, no tienes la tablet y no tienes los libros de texto y libretas que el resto de tus compañeros y compañeras sí que tienen. ¿Cómo te hace sentir eso? Y no hablamos solamente que eso suceda en la última etapa escolar, sino que eso lo vas repitiendo año a año desde que comienza tu vida escolar. Ese alumno, ¿cómo lo está percibiendo su paso por la etapa educativa? La está percibiendo en una situación ya de déficit, de desventaja y de diferencia en el que yo no tengo y los demás sí. Por otro lado, también en la tabla, en la presentación que hizo Fernando, hablaba de la tasa de mortalidad y que era superior, incluso se destacaba en esa tabla la población de Italia, con 20 años menor en Italia. Debemos entender también que, por ejemplo, en Italia, a día de hoy, es el único, país de Europa
en el que todavía existen los campamentos gitanos. ¿Vale? Son campamentos de personas que huyeron, refugiadas de la guerra de los Balcanes, en su gran mayoría, que estas personas desde entonces siguen viviendo en esos campamentos, y campamentos en los cuales no se les ha proporcionado a día de hoy, no tienen la nacionalidad, a pesar de que ya hay jóvenes que han nacido y hay, digamos, casi 2 o 3 generaciones, porque sabemos que en la población gitana también los matrimonios y nacimientos son bastante precoces. Y nos encontramos situaciones de que es un país en el que no disfrutan todavía de sus derechos como de ciudadanía, con lo cual no pueden acceder, no tienen una documentación, no tienen una nacionalidad, no tienen un permiso de residencia que les habilite para poder trabajar ni para poder acceder a la salud en el momento que quieren, y la prueba está en que presentan un índice de 20 años menor que el resto. Eso también es significativo, que en esa están tutelados, pero en esa tutelación que se les está haciendo desde las instituciones y desde los gobiernos de Italia, principalmente sus municipios, el resultado es nefasto para la población gitana. También hablaba la tabla, ¿no?, de la baja intensidad laboral del pueblo gitano. Pero a mí también me gustaría añadir que a esa baja intensidad laboral, añadir la parte de que no es que trabajemos menos, ¿no? Incluso al contrario, cuando hay un abandono prematuro de los estudios, los jóvenes con 13 y 14 años ya empiezan a buscarse la vida y empiezan a colaborar en el empleo familiar. Tenemos niños de 14 y 15 años que por la noche van con los padres a coger chatarra, y tenemos niñas de 13 y 14 años que van con las madres a vender por la calle o al mercado, ¿no?, en la venta ambulante, con lo cual la baja intensidad laboral sería reconocida, pero lo que no está reconocido es que el pueblo gitano trabaja más años que el resto de la sociedad porque vive una situación de desventaja social y económica y tiene que incorporarse a esa rueda laboral antes para poder subsistir y poder sobrevivir económicamente. Con lo cual también, ¿cómo afecta eso? Por otro lado, también me gustó, ¿no?, mucho lo que comentaba Sara, del comentario que hacía una chica gitana en el estudio cuando decía: te sientes fuera de lugar cuando vas al médico, ¿no? Te sientes fuera de lugar y te sientes rara. ¿Por qué te sientes rara y por qué te sientes fuera de lugar? Porque, como decía Fernando en su presentación, realmente te sientes prejuzgada en el médico a nivel cultural, ¿no? Sientes ese prejuicio hacia que eres culpable de estar enferma por tu cultura, ¿no? Eres culpable por tu forma de vida y eres culpable de encontrarte en la situación que te encuentras, porque no se dice de manera directa, pero sí que sabes que como vosotros, ¿no?, coméis de esta manera o como vosotros lleváis este tipo de vida, eso es una gota, es un grifo abierto, es una gota que va calando, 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 y de ahí también la llamada en psicología la ley de la profecía, que al final acaba contribuyendo a que el pueblo gitano se sienta constantemente prejuzgado y a la vez que crea que estamos en esa situación también por esa percepción de esa discriminación que es cierta también, que acaba contribuyendo. Entonces, bueno, tengo aquí a mis compañeras muy animadas, muy animadas. ¿Y tenemos preguntas? No tenemos preguntas. Bueno, pues no sé. Entonces, claro, no sé si queréis también que continuemos un poco en formato debate, ¿no?, entre nosotras mismas, aportar también que desde el Consell Municipal del Poble Gitano del Ayuntamiento de Barcelona se ha colaborado o se han financiado algunos estudios. Uno de ellos lo he podido ver durante el fin de semana, que era en colaboración con la Agencia de Salud Pública, que hablaba sobre, eran estudios sobre los métodos anticonceptivos en la población gitana. Este estudio se hizo con población también de Bon Pastor y de Sant Andreu, creo, en Barcelona, si no recuerdo mal.
Y prácticamente las conclusiones podemos decir que la población gitana, sobre todo mujeres, sí que tenían un conocimiento, ¿no?, de lo que eran los métodos anticonceptivos en la población. Con lo cual, tenemos como conclusión, ¿no?, me gustaría añadir a ese estudio que las mujeres gitanas también tenemos el control de nuestros cuerpos, ¿sí?, para desmitificar un poco ese prejuicio de machismo hacia nuestro pueblo y hacia nuestra cultura. Las mujeres mandamos en nuestro cuerpo y las mujeres controlamos nuestros cuerpos también, ¿no? Incluso el conocimiento era igual al del resto de la sociedad, ¿no?, y de la población no gitana. En cambio, los hombres tenían menos conocimientos de todo lo que eran los procesos y todos los métodos anticonceptivos. Y luego hay otro estudio que también se colaboró en él, que se llama Cartografía de la Salud Emocional de la Población Gitana. Este estudio se hizo desde entidades gitanas y en colaboración con el Centro de Estudios Africanos de la ciudad de Barcelona, y sobre este también acaba demostrando y acaba incidiendo en la interseccionalidad y a la vez en cómo esta discriminación es el motivo, este antigitanismo, es el motivo por el cual la población gitana sufre peor salud que el resto de la población. Entonces coincido con los compañeros en que son necesarios los estudios, son necesarios los informes, las investigaciones, y también son necesarias, pues, tener un mínimo control a nivel de porcentaje de población y de censo para poder realmente tener unos estudios más aproximados a la realidad. Recuerdo también haber participado desde Ternipet, que es una red europea de jóvenes gitanos y no gitanos de Europa. En el 2016 cada año participamos en la plataforma Roma, que se celebra en Bruselas anualmente, y conjuntamente con esta plataforma Roma había en la ciudad de Bruselas la presentación de los fondos estructurales europeos en materia también de salud y de población gitana. Recuerdo que en aquel encuentro yo estaba asistiendo en representación de la red, no en representación de España ni de Barcelona, de la red, y curiosamente recuerdo cuando se presentaron los informes, claro, la mayoría, ¿no?, de población gitana era comparada con las poblaciones rurales, en la falta y en la dificultad de acceso a los servicios sanitarios. Pero, por ejemplo, ahora cuando presentaba Fernando, ¿no?, su investigación, vemos que precisamente España se compara, por ejemplo, con Croacia o con Hungría, si no recuerdo mal, creo que he anotado por aquí, en el acceso, en la dificultad de acceso. Si hablamos a nivel, claro, España, cuando prácticamente el pueblo gitano somos ejemplo, no ejemplos del pueblo, sino España, ¿no?, es ejemplo en toda Europa de la buena praxis y del pueblo gitano y del acceso a todos sus recursos sociales, educativos, económicos y de cómo se trabaja con la población. Pero si nos estamos encontrando que todavía nos podemos comparar en ese acceso con un país como Hungría, en el cual sabemos cómo es la situación del pueblo gitano en Hungría, claro, es relevante también, ¿no? Y a la vez, como aquí no hablamos de situación rural, aquí hablamos de ciudades, hablamos que el ambulatorio, el centro de atención primaria, lo tienes apenas a 500 metros de tu domicilio en la mayoría de ocasiones. Entonces, ¿qué está pasando? ¿Por qué la población gitana no utiliza los centros de salud igual que el resto? ¿Por qué solamente vamos y accedemos cuando una persona ya está en urgencias, ¿no?, cuando te encuentras que te vas a morir? ¿Y por qué no trabajas sobre la prevención de tu salud, ¿no? Quizás sería necesario que realmente desde el sistema, ¿no?, tanto institucional, administrativo, la salud empiece a formar parte también de ámbitos como la escuela, ¿no?, a un nivel, no solamente como un nivel de un taller en el día de, ¿no?, hoy vamos a hacer el Día de la Salud, en el Día de la Salud vamos a trabajar, no,
Al contrario, porque ya no solamente la población gitana, hablaba Fernando y hablaba Sara de la tabla en el indicador 5 y en el 6, que es el resto de población. También tenemos una población no gitana que sufre, ¿no?, este estado de falta y de situación de desventaja. Con lo cual creo que, sobre todo si ya nos vamos a escuelas periféricas o escuelas, por decir, casi gueto, ¿no?, que aquí Fernando tiene muchísima más experiencia que todos nosotros en ese ámbito, y escuelas de bajo rendimiento, donde confluyen inmigración, pueblo gitano y población no gitana en situación de desventaja también y económica y social. ¿Qué está pasando, no? ¿Realmente estamos atendiendo a nuestra sociedad como se debería? Entonces, creo que lo voy a dejar aquí, sí, porque ya me están indicando. Creo que sí, y bueno, y agradecer la posibilidad, ¿no?, de poder participar y de poder estar aquí hoy. Moltes gràcies, Maria, molt interessant. Bé, ara, si us sembla bé, la idea és fer una mica de debat, preguntes, comentaris a totes les ponents i al ponent també. I ja tenim 3 preguntes que les llegiré, bueno, 3 intervencions. Una és de la xarxa de Campus Roma, imagino, que diu, és una pregunta per la Sara, que diu en relació a la limitació que té l'estudi de la mostra, no?, i si s'han plantejat des de l'Agència de Salut Pública ampliar, no?, l'estudi, no?, que estarien segurs que haurien moltes persones gitanes que estarien interessades en participar. Sara? Sí, vale, perfecte. Moltes gràcies, felicitats també a la Maria per la presentació. Gràcies, Vicky. Bé, a la pregunta sobre la limitació, no?, que l'hem comentat, aquesta limitació tan important d'aquesta part de l'estudi quantitatiu. Bé, doncs val a dir que l'Agència de Salut Pública de Barcelona, en aquest cas, ha sigut la primera vegada, el 2016, com bé hem exposat en l'estudi, no?, que es va introduir aquesta pregunta sobre pertinença a comunitat gitana. Recupero una miqueta la presentació que ha fet el Fernando, no?, on explicava realment en aquesta situació en la que ens trobem, no?, en la necessitat de dades i per un costat i per l'altre en aquesta dificultat d'obtenir les dades, no? Perquè, clar, ens trobem en aquesta situació que són dades que creiem són necessàries, no?, perquè poden aflorar a la llum situacions de desigualtats, per exemple, que és la que en aquest cas sembla que és la més important. I, clar, ens trobem en aquest punt, no? Des de l'agència sí que dir que aquesta última enquesta es va introduir aquesta pregunta a l'última enquesta del 2016 i una de les limitacions també d'aquesta enquesta és que, com bé he comentat en la presentació, si no ho repeteixo, que la població que s'obtenia de la mostra, no?, per fer aquesta enquesta de salut de Barcelona s'obté a partir del padró, no? Clar, totes aquelles persones que no estiguin en el padró municipal no seran tampoc contemplades, no? Doncs hi ha diferents limitacions en l'obtenció d'aquesta mostra que les recollim i segurament, probablement, es puguin estudiar i validar en el cas que realment jo també penso que seria molt, molt interessant, no?, explorar una miqueta més i també no només la part quantitativa, sinó tot el que ens ha sortit d'aquesta part qualitativa, amb tot el que hem recollit i hem intentat reflexar d'una forma breu en aquesta presentació. D'acord, merci, Sara. També tenim a la Montserrat Balmayans, que pregunta en general, no especifica per qui, si s'ha estudiat la comunicació i educació sanitària des dels gitanos. No, per a qualsevol que vulgui respondre. Maria, Fernando, quin sigui. Fernando. Jo, si voleu, puc... Tenemos conocimiento de eso. No, lo que... O sigui, hi ha com dues línies de treball. No te estamos escuchando, Fernando. ¿Ahora me escucháis? Creo que... Hola, hola. Mirad si tenéis todos los volúmenes quitados.
¿Se me escucha? Sí, vale. Pues decía que hay como dos líneas de trabajo. Una de ellas és, o sigui, el tema de treballar la health literacy, no? Que seria el tema de l'alfabetització en salut, més que la comunicació dintre de l'àrea de salut, amb el Roma i amb la població gitana, i al final els problemes que trobem o que s'observen sempre van a parar a la mateixa banda, i és que les desigualtats socials tan grans de partida fan que tan complicat moltes vegades el tema de l'accés a la informació i a la comunicació dins l'àmbit de salut. Per exemple, hi ha estudis, ara com que he vist la pregunta pel xat, he mirat una mica base de dades i mirava ara mateix un estudi que el que venia a dir és que la major part de conflictes que es donen dins l'àmbit sanitari en població gitana tenen molt més a veure amb la desinformació que no pas amb el supuesto choque cultural entre payos i gitanos. És a dir, com tradicionalment s'ha compartit la informació amb determinats col·lectius per una qüestió històrica i de prejudicis de racisme, i per això que ha explicat molt bé la Maria, sembla que el motiu pel qual estàs malalt és la teva cultura. Aquest sentiment que conflueix en l'àmbit sanitari és el que moltes vegades explica moltes circumstàncies dolentes que es poden donar en la comunicació dins l'àmbit sanitari. Per tant, el tema no és treballar, que està molt interessant la pregunta que fa la Montserrat, no perdem de vista, és molt important i és molt interessant formar els professionals sanitaris en millorar la seva comunicació envers o amb el poble gitano i també fer campanyes i sensibilització i tot el que vulguem amb la població gitana. Ara bé, si no lluitem contra la situació de desigualtat social que pateix el poble gitano, aquestes situacions continuaran succeint. O sigui, és pan para hoy i hambre para mañana. Vull dir, solucionarem molt poca cosa. Per què? Perquè són els determinants de la salut de la població gitana, el conflicte, el que veiem, les dades, són la punta de l'iceberg. La base era la discriminació que comentava la Sara, que li ha sortit en el seu estudi, és la discriminació que comentava també la Maria, és la falta d'habilitats educatives que denuncien moltíssima recerca des dels anys 80, és els problemes per trobar una feina, és els problemes per poder escollir on viure. No és que tots els gitanos volem viure a la mina, és que trobar un pis fora de la mina és molt complicat, perquè quan veuen quina família ets no te'l juguen. Aleshores, aquests determinants, és determinant, valga la redundància, lluitar contra ells per millorar aquesta vessant que comentava la Montserrat. Interessant programes de comunicació, alhora lluitar contra aquests determinants de l'àmbit de la salut. D'acord, molt interessant. Merci, Fernando. La següent intervenció és de la Vanessa Puig Barrachina, que es diu felicitats per totes les intervencions i per aportar les dades, i sobretot a la Maria Rubia per la interpretació crítica des de l'eixes de poder i opressió, i aprofita també per fer una pregunta, que des de la salut comunitària ens trobem que arrel de la Covid algunes escoles han notat un augment d'absentisme de nens i nenes d'ètnia gitana i que m'agradaria saber si la Maria pot fer alguna aportació. Maria, a veure. Gracias, Vanessa. Pues prácticamente sí que es cierto que ha habido una mayor incidencia de absentismo escolar en la población gitana, pero también es cierto que el COVID ha afectado de manera más intensa también a la población gitana. Por otro lado también, ¿qué ocurre? Que, como sabéis, nuestro núcleo familiar no se centra en la familia nuclear, el padre, la madre, mi hermano y yo, sino entran los tíos, los primos, los abuelos y los primos hermanos. Por otro lado, también tendemos a vivir muy cerca de nuestras familias, con lo cual en un barrio puedes encontrar que son 20 familias, son de la misma familia, ¿vale? Y si encima podemos vivir en el mismo bloque, mejor, ¿vale? O muy cerca. Con lo cual las casas están abiertas, entras, sales, pero por otro lado, y a pesar
de todas las medidas, ¿no? Porque si no sería otra vez volver a lo mismo, ¿no? Volver a culpabilizar otra vez a la población su forma de vida. Pero ya no es solamente por su forma de relación de vida cultural, sino por la situación de infravivienda. Si estamos hablando de viviendas que se tienen que echar a la luz porque no disponen de luz, o si hablamos de barrios periféricos o barrios como Font de la Pólvora, que han vivido una verdadera tortura durante toda la pandemia y el confinamiento, con cortes de luz de 16 horas diarias. Cortes de luz de 16 horas diarias. Y hablamos de barrios enteros y fases enteras donde los vecinos y vecinas sí que pagan su recibo de la luz y viven en pisos de propiedad, ¿no? Situaciones en las que no puedes poner una lavadora, en las que no te puedes duchar con agua caliente durante todo ese confinamiento, en el que no puedes cocinar cuando quieres ni te puedes alimentar cuando quieres, ¿no? ¿Cómo se lleva todo eso en un piso de 55 metros cuadrados, viviendo 8 o 9 personas y con un confinamiento, ¿no? Es muy difícil. Entonces, claro, pongámonos también en la situación y fomentemos la empatía. ¿Cómo contribuye ese antigitanismo estructural y sistémico para que al final las clases más vulnerables acaben viéndose afectadas y sobre todo cuando llega una situación de pandemia como la actual o una crisis? Sabemos y es conocido por todas que en los momentos más difíciles y más críticos, las clases más vulnerables somos las más perjudicadas. Si a eso le añadimos este fenómeno mundial del COVID, en el que las medidas de higiene, y repito, no falta de higiene por parte de la población o de la comunidad, lo contrario, os puedo decir que en mis 5 años de trabajo en un colegio, la mayoría de los niños y niñas gitanas te llegaban a las 9 de la mañana duchados con el pelo mojado, que yo discutía con las madres y les decía, es que se te va a resfriar, ¿vale? Dúchala por la noche, se te va a resfriar de que por la mañana salga con el pelo mojado y tal, ¿no? Pero era fundamental para las familias que los hijos se ducharan cada día y que llegaran duchados y limpios al colegio. Con eso quiero decir que la población gitana tiene hábitos de higiene. El problema es, como repito, infravivienda, cortes de luz, a veces ocupación, ¿vale? En la que no tienes una lavadora o no puedes disponer de todos los servicios básicos cuando quieres. Claro, ¿cómo ha afectado todo eso a nuestra población, ¿no? ¿Respondo con esto? Vicky, a mí me gustaría añadir algo, ¿puedo? Sí. Vale, entonces, ¿qué sucede exactamente? ¿Qué sucede? Que a raíz de todo esto, es cierto que han habido afectados y han habido muchos casos de personas conocidas dentro de la comunidad gitana que han fallecido. Con lo cual, claro, la comunicación y el conocimiento se ha hecho muy extenso en la comunidad. Claro, se moría alguien en el barrio de Nou Barris y se enteraba todo Nou Barris, se enteraba toda la mina, debido también a esos lazos de conexión y de unión entre las familias. El pánico estaba ahí. El pánico estaba ahí, ¿no? Aparte, como comentamos, si viven 4 generaciones juntas en un piso de 55 metros, ¿quién me asegura a mí que si mi hijo o mi hija va a la escuela, que no va a venir aquí, y más sabiendo que los niños son factores potenciales de transmisión de virus siempre, ¿no? Entonces, ¿cómo conseguimos y quién me asegura a mí que mi hijo o mi hija no me va a traer el virus a casa? Y si me trae el virus a casa, claro, mi hijo y mi hija es pequeño, lo puede pasar como un simple resfriado, pero ¿qué hago con el abuelo? ¿Qué hago con la abuela? ¿Qué hago con la familia que vive dentro de este domicilio de 50 metros y que ya padecen factores de riesgo, hipertensión, diabetes? Todos estos factores de riesgo están ahí y son conocidos incluso por televisión continuamente, nos están dando estos inputs, ¿no? Factores de riesgo, personas con factores de riesgo. Claro, la población gitana es factor de riesgo y lo sufre cada día. Entonces, claro, ya no se trata de qué soluciones. Por otro lado, desde el Museo Municipal del Pueblo Gitano tuvimos una reunión también con el consorci
de Educación para ver a qué acuerdos podíamos llegar para intentar que estos críos no perdiesen todo el curso escolar, ¿no? Un trimestre completo escolar. Hicimos propuestas, incluso desde promotores escolares, que también es un proyecto muy potente en la ciudad de Barcelona y de Cataluña. Se intentó trabajar y nosotros también desde Unión Romaní intentábamos aportar y poder trabajar con estas familias de manera más individual, llevarles los deberes, intentar trabajar con ellos y con ellas, pero tengo que decir que el Consorcio de Educación se negó a que los niños gitanos recibiesen deberes en casa y que se les pudiera dar materias en casa. Querían que estos niños gitanos fueran al colegio. Pero en cambio volvemos a repetir, ¿no? Estos niños gitanos luego, el sistema te obliga a ir al colegio, pero luego el sistema no te dota de una seguridad para cuando tú vuelves a casa, ¿no? ¿Sí? Sí. ¿Qué ha pasado? Fernando, bueno. Tú quieres intervenir también, ¿verdad? No, pero que acabe María sin problema. Pero que acabe María sin problema. Vale. Perdón. He cortado a María y él tampoco lo he dejado a Fernando. Perdón. Bueno, pues nada. Pues nada más. Es que yo no puedo ver las preguntas del público, no sé dónde verlas tampoco. Claro, no lo tengo aquí conectado y no sé si con esto respondo a... Yo solo por añadir una cosa, ¿me escucháis bien? Pero con esto creo que nada, más que nada, incidir, ¿no?, en que el sistema te exige que formes parte de él respecto a ese absentismo, pero luego el sistema no nos está dando las garantías que como garantes de la sociedad, ¿no?, y de los derechos fundamentales y de la Constitución, de vivienda, de salud, merecemos como ciudadanía. Con lo cual también es muy difícil ese equilibrio entre lo que se nos pide y lo que se nos da. Fernando, perdona María. Fernando, ahora tú. Vale, ¿me escucháis? Es que no sé, tengo la sensación de que no me escucháis. ¿Sí? Vale. Entonces, comentaba, o sea, pues solo por añadir de lo que comentaba María, pero había, es que claro, si no lo digo reviento, ¿me entendéis? Però és que sembla que l'absentisme és una cosa nova. Vull dir, com si antes no hubiera y ahora ha aparecido con el COVID. Vull dir, les administracions públiques, totes les administracions públiques, són coneixedores des de fa anys infinits de quina és la situació de la població gitana als barris, de quins són els motius perquè les famílies gitanes no accedeixen a la igualtat de condicions a l'escola. O sigui, ha arribat la Covid i, com molt bé ha explicat la Maria, les condicions en les que les famílies viuen, la possibilitat d'un contagi entre una casa i l'impacte que això pot tenir, la desconfiança que es té perquè saben les condicions d'higiene que altres famílies tenen i, per tant, no van a l'escola amb la mateixa seguretat, doncs clar, tot això explica. Ho dic perquè focalizar el absentismo en el pueblo gitano ahora es otro ejemplo de antigitanismo. Perquè al principi de la pandèmia va haver-hi altres grups culturals que tampoc van anar, com la comunitat xinesa. I ningú va parlar de l'absentisme de la comunitat xinesa. Només parlem de l'absentisme de la comunitat gitana. Vull dir, és un altre exemple de com utilitzem sempre les dades per a criminalitzar i fer culpables al poble gitano de la seva situació de desigualtat. Sí? Jo només volia comentar això.
D'acord, sí, la Vanessa agradeix la resposta i està totalment d'acord amb els factors de vulnerabilització en relació a l'augment de casos de la Covid. Moltes gràcies per la extensa resposta. Estic recuperant altres intervencions. Una és de la Sara Balmaió, que a més de felicitar-vos, també volia fer aquesta pregunta, que m'agradaria saber quines intervencions s'estan fent des del Pla General del Poble Gitano en Salut i si s'està fent formació a les famílies i quina resposta s'està tenint per part del poble gitano. Fernando, no sé si tu vols respondre. La Maria està aquí. Molt breument, des d'una característica que té aquest Pla Integral del Poble Gitano de la Generalitat és que està dividit en 11 àmbits. Un àmbit molt concret és salut i un altre àmbit en paral·lel és dona i igualtat de gènere. Això fa que totes les intervencions que es fan des del Pla Integral han de tenir han d'incorporar no només la perspectiva de gènere, sinó que s'han de fer coses en favor de les dones gitanes, també de la joventut gitana i també de la població immigrant gitana que resideix a Catalunya. Dit això, dins l'àmbit de la salut hi ha diferents àmbits d'intervenció. Un d'ells està sent millorar la resposta professional als hospitals i als centres públics de Catalunya davant situacions o a l'atenció de la comunitat gitana. I aquí ens hem trobat de tot. Hospitals que estan tenint molt bona acollida i estan demanant aquestes formacions i estem anant i estan molt interessats i centres sanitaris que no estan tant per la labor i que tenen més resistències perquè consideren que no s'ha de fer res específic amb la població gitana perquè la població gitana ha de comportar-se o ha d'atendre els serveis exactament igual que ho fa la resta de la població. Per tant, aquí tenim diferents barreres, però a poc ho estem fent molt bé. Per destacar l'Hospital de Bellvitge, que està fent, tot i l'enorme dificultat que planteja i les dificultats que està tenint, és un hospital que està reclamant moltes formacions i vol molt millorar la seva atenció en la presència o com intervé en casos de població gitana. Per tant, és digne destacar el seu interès que està mostrant. També des de l'àmbit de salut es financen projectes d'entitats que pretenen millorar les condicions de salut de les dones i els joves gitanos i també hi ha una línia de finançament concreta o específica des de la Generalitat als ajuntaments per desenvolupar programes lúdico o esportius destinats a millorar les condicions o l'activitat física dels nens i nenes gitanes a diferents localitats de tota Catalunya. També hi ha altres iniciatives així més a nivell aïllat, no dins de l'àmbit de la salut, com comentava la companya, la formació de familiars. L'acollida de formació de familiars és enorme. Van pujar l'examen d'accés a la universitat el passat dissabte per primera vegada més dones que homes i a tota Catalunya 38 persones. Pot semblar una dada molt petita, però és que fa 10 anys no existia aquesta dada. O sigui, no hi havia persones gitanes que es presentessin a aquest examen. Aleshores, m'ha agradat molt una frase que ha comentat la Maria de que se nos exige mucho para muchas situaciones de desigualdad o para el punto de partida en el que salimos. No hem de perdre de vista que fa 15-20 anys hi havia famílies palles a la porta de les escoles negant-se que els nens gitanos entressin a les aules. Això passava a Espanya fa 15 anys, 20 anys. O sigui, no fa tanta estona. I ja estem parlant de centenars de persones que estan al sistema universitari, gitanos i gitanes. Per tant, és per aplaudir-nos entre tots perquè hi ha coses que estem fent molt bé i hi ha coses que encara hem de millorar. D'acord, merci Fernando. No sé, Maria, si vols afegir alguna cosa més o continuem. I una mica en relació a aquesta pregunta, la Virgen Fernández pregunta si se ha planteado hacer una encuesta a los profesionales de la salud que recoja la percepción que tienen ellos de su trabajo como buena praxis cuando atienden a la población gitana. No sé si sí, ahí la María dice que tiene una respuesta. Sí,
Me gustaría, y totalmente de acuerdo, y creo que sería muy necesario ese estudio, sobre todo para autoevaluarse, ¿vale?, en su relación diaria. Quiero poner un ejemplo, una anécdota, en el que hace un par de años asistí al Festival de Cine de Derechos Humanos de la ciudad de Valencia, porque presentábamos un corto junto con nuestra asociación y un compañero y tal. Y cuando finalizó el corto, pues hubo un momento para el debate, con ponentes y con la gente que estaba en el público. Y curiosamente, una doctora de un centro de salud de atención primaria, la doctora de cabecera, ¿no?, lo que solemos decir, pues levantó la mano, hizo su intervención, y yo entiendo que la mujer lo hizo, pues a lo mejor desde su conocimiento, ¿no? Pero claro, la pregunta que soltó esta señora, esta doctora, fue que, bueno, que ella primero hizo una explicación de todo su trabajo médico en aquel ambulatorio donde recibía a numerosas familias gitanas, pero preguntó, en un espacio que era de un festival de cine, preguntó por qué la población gitana y las mujeres gitanas cogían visita para ir al médico y que luego no asistían, ¿no? Y se dejaban la visita médica y no asistían. Y finalizó su pregunta con todo lo que eso supone de problema para el sistema de administración, el dar horas, luego tener que pedir a esa hora y tal y que cual, ¿no? Entonces, claro, yo me quedé como que yo no sabía en ese momento si yo estaba entendiendo bien la pregunta o no. Estaba criminalizando otra vez, ¿no?, y justificando y generalizando que las mujeres gitanas cogían hora para ir a la doctora y luego no iban. Y claro, mi respuesta fue, ¿usted cree que es una forma de hobby o de ocio que las mujeres gitanas cojan hora en el médico para luego no ir? Mira, ahora no tengo nada que hacer, tengo 10 minutos libres, voy a coger hora en el médico para luego no ir, porque es una forma de entretenimiento. ¿O realmente se ha parado a pensar el porqué de eso, ¿no? Quizás no puede ser porque esa mujer, su salud al final es lo último, porque a lo mejor en su día a día le surgen 1000 situaciones que tiene que atender en la familia, y al final ella antepone todo eso a su salud y acaba siendo ella la que pierde su visita médica. Entonces, claro, ¿no?, es muy importante también, como decía Fernando, esas formaciones en salud, y hay organizaciones aquí en Barcelona, tanto desde el Plan como la Chova Gitalí, una organización de Barcelona que lleva años haciendo talleres de salud, o como la Federación de Asociaciones Gitanas de Cataluña, que también lleva muchísimos años trabajando el ámbito de salud, ¿no? Que es necesario que esa desmitificación y deconstrucción en el imaginario colectivo, y sobre todo por parte de los profesionales, de qué es la cultura gitana. Y también creo que esto no solamente nos afecta a nosotras, creo que como mujeres es más que evidente que las mujeres, por el rol, ¿no?, de ese patriarcado, que no solamente somos nosotras, que eso es a nivel mundial, nos acaba afectando doblemente. ¿Cuáles son esos roles? Nosotras somos las que anteponemos nuestra salud. O, por ejemplo, ahora con el COVID, nos hemos encontrado también que las mujeres eran las que más arriesgaban su vida, ¿no? Yo hablaba con nuestras mujeres que tenemos usuarias de nuestros proyectos, y cuando les preguntaba ¿quién sale en casa a comprar? No, en casa no sale nadie, la única que sale soy yo. Pero es que esto sucedía también con otras mujeres no gitanas, ¿no? No, en casa no sale nadie, la única que sale soy yo. Entonces, claro, las mujeres al final somos otra vez las que acabamos asumiendo toda esa situación de riesgo, ¿no? Entonces, claro, también eso lo tienen que entender, cómo eso luego al final acaba contribuyendo y degenerando en esa ansiedad, en ese miedo y en esas situaciones que nos afectan doblemente. Bueno, me he ido de una respuesta a otra, pero creo que sí que es necesario. Val, sí. Jo volia afegir sobre el que estàvem comentant ara, no? I la pregunta, si no recordo malament, a veure si s'havia plantejat doncs, fer algun tipus d'actuació o algun tipus d'enquesta.
directament a professionals sanitaris. Em sembla molt interessant. Val a dir també que ja des del Ministeri de Sanitat de l'Estat espanyol, juntament amb algunes altres associacions, i probablement hi haurà més, però ja s'ha fet actuacions, com per exemple hi ha una guia de recomanacions als professionals i als professionals sanitaris del sistema sanitari. És una guia on explica una miqueta i fa aquesta primera aproximació a les persones, al poble gitano, perquè al final és una miqueta conèixer la situació. I ja hi ha aquesta guia. Si no recordo malament, és del 2006, no sé si hi ha hagut alguna altra actualització respecte, però probablement hi hagi alguna guia més. I en quant a l'enquesta, la veritat que seria molt interessant. I volia recuperar una miqueta el que estava comentant ara la Maria, que parlava del tema de la dona, del gènere, com afecta tot això a la dona. Bé, doncs no sé si recordem una miqueta en la presentació, en l'apartat de discussió i de conclusions de l'estudi, dèiem que en aquest cas l'ètnia és un eix d'inequitat. I m'agradaria recordar que aquests eixos d'inequitat interseccionen també. Això també recuperar una miqueta també en la presentació del Fernando, que parlàvem d'aquesta interseccionalitat, el fet de ser dona, de ser gitana, de viure en un territori, en una situació socioeconòmica que pugui ser complicada. Tots aquests eixos poden interaccionar i al final això no deixa d'acabar determinant, són determinants en quant a les desigualtats i en quant a aquesta salut. I al final estem parlant una miqueta del mateix, vull dir, el fet de ser o no gitano, però en quines condicions? Vull dir, al meu nivell socioeconòmic, si jo vull anar a nivell laboral, com ho hem recollit en aquestes cites, en aquests grups de discussió, nosaltres hem recollit això en aquests grups de discussió, d'haver-se de canviar el cognom en el currículum per accedir a un lloc de treball. O, per exemple, aquest sentiment de no sentir-se estranya en un sistema sanitari quan accedeixes als serveis sanitaris. Doncs, això, nosaltres en aquest estudi ho hem pogut recollir. I em sembla molt interessant el que comentava la Maria, sobretot el tema de la dona. Dona i gitana, i tot això que acaba conduint-nos en aquestes desigualtats en salut, que val a dir que tot el que siguin aquestes desigualtats, si són evitables, s'han d'intentar repensar-ho. Doncs molt bé, merci Sara, merci Maria. I repassant una mica el xat, a més de totes les felicitacions i comentaris també que demostren que estan d'acord amb les intervencions dels ponents, hi ha una altra pregunta de la Montserrat Bail que pregunta si hi ha casos de menors no acompanyats gitanos. No sé si algú té alguna resposta aquí, si tenen coneixement. Aviam, nosaltres, el Pla Integral del Poble Gitano treballa o està adscrit al Departament d'Afers Socials i Famílies i tenim relació o contacte amb Dgaia i amb altres unitats que toquen aquest tipus de temes. La veritat és que els casos que hem hagut de tractar no són per menors no acompanyats gitanos, sinó per menors gitanos que es troben en una situació de vulnerabilitat. Això sí que ho han trobat i que de vegades ens han demanat consell per com intervenir, per com poder trobar una solució per a una determinada família. Però suposo que, com tot, n'hi haurà, però no els coneixem. Sí que és molt important entendre que, aviam si soc capaç d'explicar això, o sigui, el fet que d'un pare o una mare s'apellide Cortés Fernández o Jiménez, o sigui, tingui sang gitana, si no viu en una comunitat gitana, si no té llaços amb altres famílies gitanes, de vegades intervenir
d'una manera gitana és molt complicat, perquè, clar, aquesta persona potser ja no respecta determinats valors ni determinats costums i s'ha d'intervenir com s'intervendria en qualsevol altra família. Ho dic perquè, clar, que pot haver-hi algun menor o no que estigui acompanyat. El cas és que el que sabem, per un tema cultural, és que en el cas que una família no pugui atendre els seus fills o hi hagi qualsevol cosa, com que la concepció des del poble gitano de la família és molt més extensa, normalment sempre hi ha un tio, una tia, un abuelico, un hermano, algú que s'intenta fer càrrec d'aquesta situació. I davant de situacions de molta vulnerabilitat, que n'hi ha, que ens les hem trobades, els serveis socials ha d'actuar i ha de trobar una solució per a aquests infants. Sí, sí, clar. A ver. Sí, ¿se acopla uno? Sí. Que no sé si la pregunta de Montserrat, cuando dice casos de menores no acompañados, si se estaba refiriendo a lo mejor al tema de como los jóvenes marroquíes inmigrantes que llegan a Cataluña, ¿no?, de otros países y que son tutelados, no acompañados. No sé si se estaba refiriendo a eso quizás, ¿no? En respuesta a eso, por ejemplo, podríamos decir que casi ninguno, al menos aquí, ¿no? En otras ciudades y en otros países de Europa lo desconozco, aunque tenemos, como comentaba antes, esa red europea de organizaciones juveniles y conocemos también el trabajo de nuestros socios en la red, que tienen presencia en más de 14 países, pero no son casos habituales, ¿no? Normalmente esa parte de inmigración y de flujo migratorio se dan en familia. Cuando hay grupos ya o situaciones también de una pobreza extrema y sabemos que hay algunas zonas rurales, como decíamos antes, en Rumanía o en Hungría, donde verdaderamente, o en República Checa, ¿no?, donde verdaderamente hay una desestructuración muy grande, sí que han habido algunos casos de jóvenes que se han ido acompañados de otros jóvenes y han emigrado a otras ciudades de Europa. Pero que tengamos aquí ahora mismo no. Aquí suelen venir familias jóvenes, que pueden ser una familia joven, puede ser un matrimonio pues, de 21 años con un par de hijos, ¿no?, que son jóvenes, pero no, en relación a los como menores no acompañados, no. També volíem fer un especial reconeixement a l'Ester Sesma, que diu molt interessant i moltes felicitats per la feina, Fernando, a Sara i a Maria. Merci, Esther. I tenim una altra intervenció de Virgen Fernández que comenta: el desconocimiento de la población gitana es tanto que con una guía no es suficiente. ¿Se la lee a alguien? Bueno, un poco para el debate. No sé si alguien quiere... Sí, té raó. Jo crec que és una reflexió molt encertada, però al escoltar-la m'he recordat novament amb les dades que deia el Fernando, no?, d'aquests universitaris, d'aquests futurs metges, d'aquests futurs professionals universitaris. Evidentment, no és suficient. Hi ha molta cosa, suposo, a fer, no?, evidentment, però jo crec que un dels passos també molt importants i de la feina i de la gran labor que esteu fent com a poble és en part aquesta, no?, d'aconseguir ja no que els professionals, vull dir, que siguin ells mateixos, les gitanes i els gitanos siguin els professionals, no? Vull dir, evidentment una guia no canvia les coses i ara me'n recordo d'aquesta imatge, aquesta frase que ha dit la Maria, no?, aquesta goteta, no? Doncs bé, serà qüestió potser d'anar fent aquesta goteta, no?, i potser una guia no és suficient, però bueno, sempre les coses suposo que s'han d'iniciar el camí i continuar, no?, i continuar caminant. Molt bé. No tenim més comentaris ni preguntas. No sé si Fernando, María, Sara quieren hacer algún último comentario antes de
cerrar la sesión. ¿Alguna o lo dejamos aquí? Jo sí m'agradaria fer una reflexió petita. Me sents, Vicky? Sí? Mireu, jo en primer lloc vull agrair a totes les persones que fan feina en l'àmbit de la salut, perquè és un àmbit molt complicat, perquè intervenen molts factors que no es poden controlar una consulta, no es poden controlar a moltes bandes i que arriben i, per tant, tota la investigació, tota la recerca que es faci, tota la millora de la intervenció que es faci en l'àmbit de la salut, benvinguda sigui. Això és molt important. Però sí que és veritat que jo estic una mica crític avui, però crític constructiu, en el sentit que jo crec que és molt important que com a país, com a estat, com a administració, hem de, en tot moment, tenir clar quin és el nostre posicionament davant la situació d'exclusió de la població gitana. M'explico. Si no considerem que la situació del poble gitano, de la desigualtat que pateix el poble gitano, si no considerem que aquesta situació és inadmissible, com a estat no ens podem permetre que només 2 de cada 10 gitanos tinguin l'ESO. No ens podem permetre que quasi bé 8 de cada 10 llars gitanes no visqui sota l'umbral de la pobresa. Fins que això no sigui una qüestió d'estat, les coses no canviaran. I, per tant, necessitem polítiques públiques ambicioses, grans, sobretot basades en recerques, coses que funcionin per no continuar tractant a la població gitana com si fossin ratolins de laboratori. Aleshores, jo crec que és molt, molt important aquesta ambició i aquesta aposta ferma y considerar, pues, igual que la violencia de género se considera un asunto de Estado, igual que la educación se debería de considerar un asunto de Estado, però no se considera la situació de vulnerabilitat que pateix el poble gitano des del primer moment que vam trepitjar Espanya és una qüestió d'Estat i s'ha d'abordar com una qüestió d'Estat perquè, si no, mai ens en sortirem. O sigui, estic d'acord amb el que deia la Sara i això és el que defensem des del pla integral, que hi hagi més professionals. Però el sistema en el seu conjunt, l'estructura en el seu conjunt, s'ha de mirar al melic i hem de fer un canvi important en com estem tractant a determinats grups culturals dia rere dia rere dia. Doncs, Fernando, moltes gràcies. Aquí totes. Això és la cosa bona d'estar totes juntes, que comentem també, la Maria, la Sara i jo mateixa estem comentant el que està passant aquí a la sessió i creiem que amb això que has dit ja podem tancar perquè ho has fet, creiem, prou bé i que representa molt bé l'espírit també de la sessió, per no trepitjar més el que vas dir, no? També. I agrair, si us sembla bé a ti també, tanquem aquí. Agraïm a totes les persones que van acompanyar-nos avui i també a totes les que no van poder ser-hi. I especialment també vull agrair a la Maria, a la Sara, a tu, Fernando, i esperem que podem continuar treballant junts i, bueno... Segur que sí. Lluitant contra les desigualtats. I moltes gràcies a la Vicky, també. Vinga. Adéu. Merci, Adéu.